Presentem Vestida de Lluna, d'Elvira Cambrils, Premi Soler i Estrucs de narrativa curta, que ha estat publicat per Edicions del Bullent. Elvira, benvinguda un any més. Gràcies. Què conta Vestida de Lluna? Vestida de Lluna és un llibre de viatges. Un llibre de viatges de la mà de la literatura i de les experiències vitals de la narradora, que fins a cert punt s'identifica amb l'autora. Fins ara és el llibre més autobiogràfic que he escrit. I en ell vaig anant per aquests països que per a mi són molt del meu cor, al voltant de la Mediterrània. Visite llocs que formen part de la meva cultura, que m'han fet la que sóc. Vaig a Troia, vaig a Delos, vaig a Istanbul, vaig a Amman. I no només ahir, sinó també vaig a Jordània, a Amman. I en la mesura en què es fa aquest recorregut per la Mediterrània i després es salta a l'Atlàntic i també es va a Nova York i es va a Cuba, al mateix temps va fent-se una dona i va fent-se una escriptora. Ben bé al principi havia pensat que era un viatge de dones, un llibre de dones viatgeres, però després, conforme anava pensant en fer un llibre, em vaig adonar que la dona viatgera era jo mateixa i que ahir estava contant la meva pròpia experiència de dona, de viatgera i d'escriptora. És un viatge interior. Sí, interior. És un viatge autèntic, en el que significa de coneixença d'altres cultures, d'altres terres, en el que significa de respecte i gratitud cap als països que es visiten, en el que significa de retrobament en una mateixa, d'anar avançant, anar creixent i adonar-te que és la vida, el viatge com a metàfora. Un llibre autobiogràfic és més complicat d'escriure d'un altre que no ho és? Jo crec que qualsevol llibre és complicat d'escriure, en la mesura que quan tu, no per molt que un conega molt de prop allò que narra, la dificultat està en aquesta mutació que es fa, aquesta transformació d'experiències vitals en text literari. Per a mi la importància de la literatura, i això ho diferencia d'altres formes narratives, no? L'assaig, la crònica, no? És la seva bellesa o la seva capacitat de transmetre al lector el que és íntim. El que és íntim es fa públic en la mesura que el lector va participar d'aquestes vivències, no? Va identificar-se amb elles. En tots els teus llibres sempre hi ha un fons molt filosòfic. Sí. Intentes respondre a preguntes que tu mateixa et formules. Quines preguntes t'has formulat en Vestida de Lluna? Ací hi ha moltes preguntes, totes relatives al sentit de l'existència humana, el fet que les persones, al llarg de la nostra existència, al llarg del nostre deambular pel planeta, sempre som nòmades, sempre anem d'ací cap allà, no? I això el fa pensar en allò que tenim de més valors nosaltres, que és la capacitat d'estimar, la capacitat de trobar la bellesa i l'amor al llarg de totes les vicissituds que passem. El viatge sempre comporta risc. El viatge autèntic, no? Perquè si el viatge no és autèntic... L'interior, també. El viatge interior. El viatge que realitzem com a persones singulars, no com a persones banals, que ens deixem dur per els esquemes, els cànons, no? Els prejudicis. Si cadascú de nosaltres fem la nostra vida el més autènticament possible, tots sabem que comporta un gran risc, no? Viure d'una manera íntegra, viure segons el que un pensa que és el millor, porta a prendre decisions que no són fàcils, no? Pues el viatge és una grandíssima metàfora. En el viatge, jo crec que és on més m'he trobat a mi mateixa, quan he estat lluny del meu entorn familiar, no? Allà on no soc ningú, allà on ningú em coneix, allà on el trobes realment sola, abandonada. I això m'ha agradat molt, i m'ha agradat molt perquè m'ha fet sentir el que som de veritat. Una coseta tan menuda, tan sols, tan abandonats, i ahir les petites vanitats que a voltes afloren se'n van. I ahir aquest egocentrisme que de vegades t'assalta desapareix. I ahir el trobes en el que ets de veritat. Una cosa ínfima. Jo recordo l'experiència al desert de Wadi Rum, que és un dels relats que apareix ahir, que va ser magnífica.
mai m'he trobat tan moteta de no res en la immensitat del desert, en la immensitat de l'univers. Mai no he trobat tanta la joia d'existir. O sigui, perquè dius, clar, què és de la nostra vida? La nostra vida és un deambular, un patir, una, un pelegrinatge. Ple d'incerteses i de vegades poques alegries i molts disgustos, no? I dius, i tot això, quin sentit té? Sí que en té una, en té una. Dins de l'absurd que significa tot això, la joia de cada instant. La joia de cada instant. I això és l'instant, la joia. I en cadascun dels viatges que ahir narre, jo he trobat això. He trobat la joia de l'instant. Per què vestida de lluna? Vestida de lluna. Agafa el títol a partir d'un relat, un conte que parla de Cuba, i hi ha un personatge que és una xica cubana que s'ha casat amb un canadenc, una xica de Varadero, que s'ha anat en un canadenc per fugir, però que s'ha fartat i se n'ha tornat, i ella és ballarina i té de nom artístic Artemis. Artemis és la deessa lunar. I la narradora, Elvira, la narradora, se la troba i diu, Artemis, vestida de lluna, viatgera. I com tota la història comença en un viatge meu, quan jo era una dona molt jove, que vaig anar a Grècia, a Delos, on va néixer la deessa Artemis, em va semblar que un llibre que parlava de dones, i dones viatgeres en el sentit ample de la paraula, viatgeres físiques, però també viatgeres espirituals, m'agradava que fos això, un llibre que parlarà d'algú que està vestit de lluna, una dona vestida de lluna. Doncs pues és que deia deixar Artemis, vestida de lluna, Elvira Cambrils, Premi Soler i Estruc de narrativa curta, que ha estat publicat per Edicions del Bullent. Ha estat un plaer i gràcies per oferir-nos els teus llibres. I ens retrobem a la fira l'any que ve. Esperem que sí. En una altra aventura interior. Esperem que sí, gràcies a vosaltres.